A Onda Cero, donem la veu a les entitats i a la solidaritat. T'expliquem històries, casos i experiències que no et deixaran indiferent. Ciutat Solidària, un espai patrocinat per Zona Franca Barcelona. I acomiadem aquesta Ciutat Solidària d'aquest 2020 coneixent una nova entitat. Avui marxem fins a Badalona, concretament a la Fundació Ateneu Sant Roc. Treballen per promoure projectes educatius, culturals i socials de lleure, incidint sobretot de manera especial en els col·lectius en risc social. Ho fan a través de diferents projectes dirigits a totes les edats. Darrere, un equip de professionals, socis i voluntaris que fan possible que aquests projectes siguin tot un èxit. Pilar López, coordinadora de la Fundació Ateneu Sant Roc. Benvinguda a la ciutat. Hola, bona tarda. La Fundació arrenca el 2005, però és la continuïtat de molts anys de feina que comencen la dècada dels 70 amb la creació del Centre Social Cultural Sant Roc. Quines van ser les motivacions principals? Bueno, la situació del barri, com va començar tot a finals dels 60, són el que va provocar en positiu, perquè som el que som gràcies a això, va provocar moltíssimes reivindicacions veïnals, perquè la situació del barri, quan va començar el 69, era bastant complicat a nivell d'infraestructures i a nivell de carrers, d'enllumenat i tot això. Llavors, de seguida, els veïns que van anar arribant al barri es van organitzar per començar unes reivindicacions d'un barri digne, d'un barri amb recursos i amb qualitat, i llavors aquí és on es va crear aquest centre social que va aglutinar tota aquesta gent amb ganes de fer coses per millorar el barri. I d'allò, ara, més de 50 anys després, doncs, estem aquí a la Fundació Ateneu Sant Roc. Durant tots aquests 50 anys, Pilar, s'ha tingut en compte la situació del barri, dels seus veïns i veïnes? La veritat és que l'Ateneu és el que és en funció del que és el nostre barri. Vull dir, nosaltres estem aquí ubicats i tot el que fem té relació amb els veïns. Per tant, canvis de població, canvis d'edat, canvis en les formacions, o no, tots els canvis que han anat vivint en aquests 50 anys al nostre barri han repercutit directament en la nostra tasca. Quin ha estat l'impacte de la pandèmia en aquesta zona? Heu hagut de reinventar alguns dels serveis per donar resposta a necessitats concretes i urgents derivades de la pandèmia? Doncs sí, la veritat, sobretot en els mesos de confinament vam haver de donar-li voltes, a més molt ràpidament, per anar donant resposta. A nivell de seguiment de la gent amb la que nosaltres treballàvem, de seguida vam agafar telèfons, whatsapps i videoconferències per mantenir el contacte amb les famílies, amb tota la gent amb la que treballem. I a nivell, per exemple, d'emergència més alimentària o d'altre tipus de productes que necessitaven les famílies, com a entitat ens vam afegir a la xarxa solidària que va sorgir a Badalona amb un munt d'entitats, i des d'allà vam poder donar resposta a la realitat del barri des d'aquesta xarxa. Aquesta ha estat la vostra activitat principalment aquests darrers mesos, però a més vosaltres ideeu projectes per a totes les edats, però podríem parlar de tres col·lectius, no? Els infants i joves, les famílies i les persones migrades. Ens hem fixat, Pilar, en diferents projectes, per exemple, dedicat als infants i joves, hi ha el Centre Obert Infantil o la Ludoteca. En què consisteixen? Bueno, el Centre Obert Infantil és un projecte que atenint infants de dilluns a divendres, totes les tardes quan surten del col·le, que va adreçat a les famílies amb més situació de vulnerabilitat, no? I de risc social, i oferim un espai en el que els infants venen a la tarda, poden berenar aquí, poden fer els seus deures, i poden fer diferents activitats de grup, activitats esportives, joc, no? Però tot sempre molt centrat en l'infant, i molt coordinat amb els diferents agents que intervenen en la família, sigui serveis socials, les escoles, no?, o altres centres en el que també tenen vinculació, i una miqueta és per pal·liar una miqueta les deficiències que puguin tenir, estar amb ells, no?, fent aquest seguiment en tota la seva etapa fins que acaben la primària, i després ja poden continuar, perquè també tenim un centre obert adreçat a joves. La ludoteca, per exemple, és un espai que nosaltres tenim molt gran, dedicat al joc, i llavors el projecte Ludoteca és oferir el joc com una eina educativa, tant als infants del nostre barri
com a infants d'altres barris o d'altres zones de la ciutat o de fora, que, per cert, degut al tema del confinament, aquest és un dels projectes que actualment no podem dur a terme en la seva plenitud, perquè només ho podem fer servir amb els infants que venen aquí al centre, però no podem encara que vinguin d'altres llocs, no? Però és un projecte molt l'educació a través del joc. Uh-huh. Pilar, també pel que fa a l'acollida i la formació, treballeu en l'orientació sociolaboral, també la formació i voluntariat, i a més, hi ha l'espai familiar Elna. Què és el que fan les mares i els seus nadons? Doncs venen aquí també cada matí, de dilluns a divendres, i llavors és com un espai de compartir, sobretot som mares joves, o mares que tenen poc suport en les seves famílies, no? I llavors comparteixen el ser mare amb altres dones, no? És un grupet petit, ara més amb tema Covid encara és més petit encara, no? Però és un grupet com a màxim de 10 dones amb les seves criatures, i cada dia doncs fan diferents activitats relacionades amb el creixement dels seus fills, doncs fan psicomotricitat adaptat a l'edat de les criatures, fan el bany, fan massatges, fan el joc, música, no? Una miqueta anar descobrint com millorar i establir una bona relació amb el nadó i anar veient en cada moment de la vida del nadó com hem d'actuar com a mares i cuidar-los i fer-los créixer. N'hem destacat uns quants, però en feu molt més. Pilar, sí. Un altre ordre de coses. Estem a les portes d'un Nadal diferent i des de la Fundació també feu una crida a repensar precisament aquest Nadal. Què és el que podem fer i quins serien aquests petits gestos per repensar-nos a aquestes festes, aquests dies? Sí. Bé, nosaltres ja fa uns anys que ens vam... intentem plantejar un Nadal una miqueta diferent, i aquest any, amb el tema aquest de Covid, doncs més encara, no? Un Nadal que sigui com més solidari, amb un consum més responsable, no? Nosaltres, per exemple, aquí amb els grups que participen i tal, doncs elaboren alguns productes, no? I sempre doncs animem a la gent a comprar, ja sigui aquí o en altres llocs, productes de comerç just, productes elaborats per cooperatives, no? És una miqueta, una visió una miqueta... menys consumista i més propera, no? Apropar-se a la gent, participar d'alguna manera. Ara, amb les distàncies tampoc que hem de mantenir, no podem fer molt, no? Però allò d'estar proper, doncs, als veïns, saludar la gent del barri, no sé, trobar moments per estar amb la gent. És una miqueta pensar que el Nadal no és només això de consumir, fer regals i tot això, sinó que li volem donar un altre caire, no? Ser més solidari, contactar amb entitats solidàries i poder fer un cop de mà, ja sigui físicament o sigui econòmicament, no? Una miqueta tota aquesta part més solidària del Nadal. I Pilar, si algú volgués contactar amb la Fundació Ateneu Sant Roc, com ho ha de fer? Doncs és molt fàcil, a la nostra web poden estar al telèfon, al correu electrònic, poden trucar o a través de Facebook, Instagram, posar-se en contacte amb nosaltres, seguir les nostres xarxes socials per veure tot el que fem i un cop es posen en contacte, doncs parlar amb algú de nosaltres i ja li explicaríem tot el que fem i segur que trobem el lloc on la persona pot fer alguna cosa i col·laborar amb algun dels nostres projectes. Són paraules de Pilar López, coordinadora de la Fundació Ateneu Sant Roc. Moltíssimes gràcies per ser avui a la ciutat. Bones festes. Moltes gràcies a vosaltres i bones festes a tothom. A Onda Cero Catalunya, Ciutat Solidària. Un espai patrocinat per Zona Franca Barcelona.